Bones. Jo soc el Fer, del col·lectiu Avisal, i m'encarrego més de la part musical de la funció. Hola, i soc l'Olga Fuster del col·lectiu Avisal. Doncs l'obra és una peça on hi ha diferents llenguatges, on hi ha text, però també la música té un paper important, també hi ha algú d'objectes, i que a partir d'un punt de partida, que és com explicar certes coses que no ens agraden del món en què vivim a les nostres criatures, als nostres fills, tot de reflexions que fem entorn a això. I tampoc no pretén alliçonar res, sinó que ens explica realitats que veiem per la tele, que escoltem per tot arreu, i ens posa una mica miralls. La idea sorgeix de la vida. Jo tinc 2 fills i que em fan preguntes. Una idea que ella tenia en el cap i que volia compartir amb més gent, i ens va anar trucant per veure si ens hi sumàvem, i ens coneixem de fa molts anys i evidentment sí. I m'he sorprès intentant contestar, m'he sorprès intentant evitar preguntes, m'he sorprès dissimulant quan diuen depèn de què a les notícies i apagant la tele. I ara que són més grans, perquè aquest procés ha sigut un procés de ben bé 3 anys, ara ja estem en una altra fase, no? Ja m'hi assento més i explico una mica més, però sorgeix de la vida, vaja. Ens coneixem d'haver fet formació en Educació per la Pau i d'haver treballat en temes de drets humans i d'immigració, etc. I clar, era com una continuïtat d'alguna que havíem deixat aparcat feia uns anys, i ha sigut un procés molt allò. Ha portat bastant de temps crear-ho, però també ha sigut el bo, que és difícil trobar-nos amb els tempos que portem cadascú a la nostra vida, però també ens ha permès espais per anar repensant les coses. És a dir, no és un text que hem aixecat, sinó que ha sigut sí que hi ha un germen i una idea primogènia, però hem anat sumant els sabers, els talents de tots i el procés creatiu. Moltes coses s'han escrit treballant-hi. Sobretot és allò, realment el contacte físic que hi ha i real amb les persones. O sigui, la capacitat que pots tenir realment de moure sentiments o moure emocions a persones i tenir-les davant. Que no hi hagi un filtre televisiu, que no hi hagi un filtre d'una pantalla, no? La part de ritual, no? De que estem ara, aquí, compartint això. I que ens podem mirar, ens podem tocar quasi, o ens podem olorar, i que el que passa aquí no es repetirà perquè demà serà diferent i ahir va ser una altra cosa. Aquesta part de comunió de l'ara i aquí em sembla molt xula. La creativitat moltes vegades és deixar-se connectar amb un mateix, que deixar-se que les coses flueixin, i d'altra banda, moltes vegades la creativitat també té molt a veure amb la urgència d'explicar alguna cosa, amb l'urgència que em queda poc de temps, llavors desenvolupes superpoders de crear coses. Però sí, una barreja entre la urgència i el estar connectat amb un mateix. Amb els anys he arribat a la conclusió que un és artista o un crea si s'ho permet. I en el fons és donar-li importància al teu punt de vista. Prou importància com a mínim com per compartir-ho amb algú altre, no? Avui en dia aquí la precarietat, perquè hi ha gent que fa coses molt xules i que malviu molt per fer aquestes coses tan xules. Jo que potser conec més l'altra banda, jo estic més en la part de gestió d'un equipament petit, un equipament públic, veig que hi ha molt talent i molta precarietat. Té un punt molt maco que és l'amor a l'arte, diguem, el fer-ho des del cor, diguem, però hi ha coses que molts portem molts anys i que som molt professionals fent-ho i que dius, home, doncs molaria viure d'això. Sí. Que és la vida, no? És els llocs on poden passar coses, són els llocs democràtics, no? On arriba gent que potser no té trajectòria, però que té coses interessants a dir, gent que no està en els canals oficials, on pots accedir per mèrits, no? Perquè no has de passar filtres, no has de conèixer no sé qui, sinó que sou uns llocs que acostumeu a ser receptius, oberts,
us truquin la porta i us diguin tinc això, us interessa? Que són l'oasi. Són un oasi dins d'aquest mur de ciment terrible que si no tens cert nom o si no has tret un disc en els últims 10 mesos ja no hi comptes, ja no tens res nou a explicar. Doncs espais que et permeten també tenir una proximitat tan bèstia i que puguis presentar coses que no estan dins del circuit general és la salvació. Probablement haver acabat Criatures Abissals. Ha sigut un procés molt guapo, però que ha sigut un procés que ha sigut una fanya fer-ho, saps? Veure com des del principi era una idea petita i com s'ha anat fent gran és fantàstic. Aprendre. Potser que aprendre'n una et portarà a preguntar-te una altra cosa que segur que serà més important, no? La cadena aquesta de que no hi ha un final, sinó que hi ha processos de vida, d'aprenentatge, Que els anys passen per alguna cosa. Sí, que un no s'ha d'empenedir dels anys ni s'ha de fustigar de que quan era jove no sé què, sinó que els anys ens serveixen per moltíssim. Un somni. De tenir el temps. Fer que, sabeu allò, pares el temps i tothom es para i tu pots seguir fent coses o pots rendibilitzar el temps perquè tothom ha parat i pots relaxar-te, parar, pots imaginar, pots parar el ritme aquest frenètic del món. Sempre havia sigut poder viure de la música o viure de l'art, però viure ja és un bon somni. Què espero de la vida? Que em sorprengui, que sigui intensa i que no sigui previsible. Amb algunes coses sí, que vull previsibilitat, vull dir, sí que vull que, no sé, la canalla, els meus fills creixin bé i tinguin una vida llarga i plena, però el que espero és que em sorprengui una miqueta. Viure-la acompanyat de gent meravellosa. Aquí estem. Jo crec que hem aconseguit una peça interessant, una peça bonica, amb unes cançons brutals. Bé, us convidem encantats a una obra que us tocarà. Segur que tocarà cors i tocarà caps, amb la qual convidadíssims a venir. Veniu i ho veureu. Criatures Abissals, a la Badabadoc.